Més novetats. Més diversió. Més sèries. Més dibuixos. Més dibuixos. Més dibuixos. Més reportatges. Més temps. Més i més teu. Més amics. Més amics. Més jocs. Més i més música. Més canya. Més canya! Més i més activitats. Més sèries. Més sorpreses. Cada dia de 6 del matí a 9 del vespre per la TDT, nou canal Super 3. Més i més Super.